el director del Centre Tecnològic Beta de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. La sessió d'avui pretén donar continuïtat a la primera sessió que vam fer el dia 6 de març amb l'Alfons Cornella i que s'emmarca en un cicle de jornades organitzades per Creacció. Creacció és l'Agència de Desenvolupament Econòmic d'Osona, el Consell Empresarial d'Osona, la Delegació de la Cambra de Comerç de Barcelona a Osona i el propi Centre Tecnològic Beta de la Universitat de Vic, del qual doncs, tinc l'honor i la sort de ser-ne el director. Aquest cicle de jornades el que pretén és apropar diferents estratègies i actuacions d'innovació als sectors productius, però amb una clara mirada cap a la sostenibilitat. I especialment vol donar suport a les entitats de la comarca d'Osona per afrontar els nous reptes que probablement comportaran un canvi dels models productius actuals i on la innovació doncs, jugarà un factor clau. Tot i que també, òbviament, aquestes sessions estan obertes a participants de qualsevol àmbit geogràfic que puguin estar interessats i que en puguin treure profit. És a dir, que el que pretenem amb aquest cicle de sessions és explicar com a partir de conceptes basats en la sostenibilitat, amb el seu significat més ampli, es poden desenvolupar estratègies competitives innovadores que ja tenien molt sentit i estaven plenament justificades amb l'antiga normalitat, però que en temps de post-Covid encara tindran molta més rellevància i incidència. Doncs, com he dit, aquesta és la segona sessió d'aquest cicle de conferències i que esperem que pugui continuar a partir de setembre amb altres sessions i tallers més pràctics i focalitzats a reptes específics del sector alimentari i de com és possible assolir-los aquests reptes mitjançant estratègies basades en la sostenibilitat. Tant de bo aquestes sessions puguin ser presencials perquè realment seria una molt bona notícia per tothom, però en qualsevol cas trobarem la manera més adient de poder-les portar a terme i esperem que això que també puguin ser interessants per tots vosaltres. La sessió d'avui comptarà amb les intervencions de dos ponents excepcionals, el Xavier Amores i el Joan Colón, i acabarà amb un torn de preguntes dels assistents. Les preguntes les podeu anar fent a través de la secció Preguntes i respostes que teniu a la part inferior de les vostres pantalles. I us agrairiu que pugueu indicar també la vostra entitat, també el vostre nom, si ja no apareix al vostre perfil, això que indiqueu la vostra entitat i el ponent al que van dirigides. Al final de les intervencions del Joan i del Xavier intentarem respondre a totes aquelles preguntes que hagueu fet i que tinguem temps de contestar. Per altra banda, si algú doncs, té preguntes o queda algun dubte que no s'ha pogut contestar o necessiteu més informació, podeu enviar un correu a l'adreça de correu info.beta@ubic.cat. Ara la ficaré al xat. I també us intentarem respondre el més aviat possible. També vull dir-vos que aquesta sessió l'estem gravant i si no hi ha cap problema tècnic, doncs també la compartirem amb tots vosaltres via un link que us enviareu al correu amb el qual us heu registrat. Doncs res, no vull allargar-me molt més perquè la part important de la sessió d'avui és la que tractaran el Xavier Amores i el Joan Colón. En primer lloc, vull presentar el primer ponent, el Xavier Amores, al qual vull agrair molt sincerament que acceptés la invitació i que ens ajudés a preparar aquesta sessió. Moltes gràcies, Xavier. El Xavier és enginyer industrial i doctor en empresa per la Universitat de Girona i ha realitzat diversos cursos sobre innovació, entre d'altres a l'Innovation Lab de la Harvard Business School sobre Design Thinking. El Xavier és actualment el Cluster Manager del Catalan Water Partnership, el Cluster Català de l'Aigua, que integra més de 100 empreses, universitats i centres de recerca. També actualment és professor associat a la UDG, a EADA, i és director de l'MBA a la UDG. El Xavier té una àmplia i reconeguda experiència de més de 20 anys en l'àmbit de la innovació, tant a nivell acadèmic i de recerca com en el sector privat i de diferents administracions públiques. En la seva intervenció, el Xavier ens parlarà d'innovació en temps de post-Covid-19 des d'una perspectiva de l'empresa, de les noves prioritats i de com enfocar-ne la seva gestió, i serà la prèvia a la intervenció posterior del Joan Colón, del Centre Beta, que estarà molt més focalitzada a estratègies basades en la sostenibilitat i que ens permetran tenir una perspectiva àmplia sobre la innovació i la sostenibilitat i de com totes dues tenen lligams importants en la nova normalitat que ens trobarem un cop passi el Covid-19. Bé, Xavier, passo la paraula i et cedeixo el fum. Fins ara. Perfecte. Moltes gràcies, Sergi. Crec que se m'escolta bé, és així? Sí. Sí, perfecte. Doncs, si ja es pot compartir la presentació, en primer lloc, doncs, agrair a
reacció, a les diverses entitats d'Osona que m'han convidat i molt especialment al grup Beta, amb el qual doncs, col·laboro habitualment des del clúster de l'aigua. Avui, amb el Sergi, quan comentàvem sobre aquesta sessió, doncs, vam dir, avui no parlaré d'aigua, però parlaré més d'innovació, parlaré de la perspectiva en aquest temps post-Covid-19, com podem reenfocar o reprioritzar alguns àmbits de la innovació. I la idea és fer doncs, una certa batuda d'algunes idees que poden ser rellevants en aquest nou entorn. No sé si molts us sentireu identificats amb aquest grafiti de Bansky que l'any 2011 va fer en el Centre Financer de Londres, en el qual, doncs, tot i que era evidentment, doncs, una perspectiva de crítica política al consumisme imperant de la societat, crec que aplica molt bé en l'entorn en el qual ens trobem avui, un entorn en el que han canviat moltíssimes coses i el que teníem com era el nostre dia a dia ha canviat d'una manera molt radical. Tot i que el canvi tan sobtat que hem viscut arrel de l'emergència sanitària és molt radical, el fet de viure en un canvi constant és quelcom que en el conjunt d'organitzacions estem acostumats. No? És a dir, canvis en el sector, en la demanda, en els consumidors, en les tecnologies, de manera molt rellevant. I, de fet, Jeff Bezos, el fundador d'Amazon, deia entorn a aquesta pregunta, que és el que canviarà en els propers 10 anys, que s'interrogava a si mateix o s'interpel·lava sobre quins canvis podria haver-hi en el futur i com afectarien el seu negoci, deia que la pregunta realment rellevant era aquesta, és què és el que no canviarà en els propers 10 anys, donant a entendre que els canvis seran molt importants. No? I ell deia que va construir el seu model de negoci, el d'Amazon, pensant en tres àmbits que no canviarien. Un, que la gent voldria una varietat de producte doncs, el més gran possible, el menor preu i tan ràpid com fos possible a casa seva. Idees que creia que podien canviar moltes altres perspectives sobre el seu negoci, però que conduirien o s'estarien sempre en el seu pensament quan construís el model de negoci d'Amazon. És indubtable que, tot i els canvis radicals que hem viscut aquests dies, alguna d'aquelles necessitats que havia identificat com immutables en el temps Bezos, doncs avui han tingut molta més rellevància. No? Doncs de les empreses doncs, que segurament millor ha aprofitat aquesta crisi. En tot cas, aquesta perspectiva de canvi està sempre a la gènesi del que és la innovació. La innovació, molt sovint, si li preguntem a qualsevol persona què és la primera idea que li ve al cap quan parlem d'innovació, pensem en la novetat, en allò que és nou. Però aquesta novetat, sense la part d'explotació, sense la part de tenir un rendiment, sense la part de tenir èxit, no és innovació. És a dir, pensem moltes coses noves, però si aquestes no hi ha una satisfacció, un client intern o extern, no acaba esdevenint innovació. En aquesta perspectiva, no sé si també ens podríem arribar a sentir identificats per aquells que estem participant en processos d'innovació. De vegades tenim aquesta sensació de hàmster que va circulant a la roda i que mai arribem ben bé a l'objectiu, però quan hi arribem a fer quelcom innovador, ja hi ha un altre competidor, ja hi ha una nova tecnologia, ja hi ha un nou article que ens fa repensar allò que estàvem fent. No? És aquest canvi permanent que fa de push a la innovació de manera constant. Aquest és l'entorn al que vivíem i quan explicàvem exemples d'innovació, doncs, sovint expliquem doncs, com empreses com Vilardell Portí, que era una empresa del sector automoció, que treballava en el sector de coletatge per sector automoció, aeronàutica, òptica, en un moment donat aprofita tot aquest know-how, tot aquest coneixement que té sobre fer cargols i el converteix en fer implants dentals. Aprofita molt del know-how que té la companyia per entrar en un negoci amb creixements molt més importants i que avui fa que Vilardell Portí no només sigui coneguda com una empresa de proveïdor del sector industrial, sinó també de tecnologies mèdiques. O Eureka Kids, creada l'any 2001, aquí el seu fundador, l'Eric Mayol, una mica més jove de com està avui, que crea l'empresa en plena crisi i amb una estratègia d'omnicanalitat, de donar un producte educatiu amb una estratègia totalment diferent de la que era en el sector, la més habitual, que era doncs, treballar amb llicències, amb publicitat, amb les joguines que són conegudes per tothom gràcies als anuncis, sinó amb un producte educatiu i una estratègia d'estar present en molts canals, construeix una empresa doncs, que arriba a facturar doncs, prop de 50 milions d'euros sense vendre cap de les joguines que en teoria surten a la visió. O Nocilla, que fa una innovació de procés per seguir fent el mateix producte, amb el mateix gust, amb la mateixa textura, amb un preu doncs, que sigui assumible per al consumidor, però sense l'oli de palma, que és un component important. I això li permet guanyar
nous clients, nous consumidors, apuntalar-se com una companyia més sostenible, però fent una innovació de procés realment rellevant. O innovacions més radicals. Tots aquests dies, aquests mesos, anys, hem anat sentint la gran tendència cap a la carn elaborada a partir de cèl·lules mare o feta en laboratori, i comencen a aparèixer idees com aquesta. No? Startups que diuen que ens venden nuggets sense matar el pollastre amb les oportunitats que hi ha a nivell de producció alimentària, però també de posicionament, no? Com a companyia. Aquesta és la innovació en la qual, doncs, els exemples típics que podíem arribar a posar en un context com l'anterior. Què succeeix? Cada cop arriba un canvi sobtat. Arriba el Covid-19, canvia les condicions de demanda, les condicions del mercat, de regulació, els processos de treball, i d'aquella planificació que havíem fet, moltes coses canvien. Com aquest grup d'amics que havíem fet un pla perfecte de cap de setmana, quan de cop, doncs, arriba aquesta onada d'aigua i se'ls emporta per davant, canviant totalment el que havíem previst. Això és el que ens ha passat aquests dies, i tot i que hi hagi tendències i informes de moltes consultores que ens diuen que tornarem a una certa normalitat i que hi ha una sèrie de sectors que, tot i haver patit molt la crisi actual, podran tornar a una certa normalitat, a una certa recuperació, part del problema que podem viure és pensar que les coses seguiran exactament igual. I, per tant, actuar amb una lògica com si no hagués passat res. Aquest és un risc present en el qual penso que podem arribar-hi a caure i que ens pot portar a preguntar-nos o interrogar-nos què serà el que permanecerà d'aquesta crisi. Jo no soc futuròleg, per tant, no els hi puc dir com serà el futur post-Covid-19. Cada empresa, cada organització, cada sector té diferències molt rellevants i, per tant, tampoc els hi puc dir ben bé com s'hauran d'adaptar vostès a la seva organització, però sí que crec que podem fer algunes reflexions sobre com enfocar la innovació aprofitant algunes de les coses que ja s'estaven fent en el passat. Potser alguns coneixen aquest anunci dels anys 60, de Georges Loi. Per qui no el conegui, doncs és una persona, doncs, molt coneguda en el món del que serien els anuncis. De fet, diuen els que sigueu fans de sèries que el protagonista de la sèrie Mad Men està inspirat en el Georges Loi, i ens agafava dues actrius molt conegudes dels 60 i ens feia aquest anunci irònic entorn al abans i al després, no? Before i l'after, que sempre veiem aquests típics anuncis que sempre penses que la persona que apareix en el després segur que no és la que apareixia en la foto de l'abans, i ell utilitza aquest mode irònic per parlar-nos sobre com érem abans i com érem després, que podem aplicar, fer una analogia amb com érem abans del Covid-19 i com serem després. Hi ha el risc de que potser ens veiem massa com aquest després i que no sigui tan real com pensem. Segur que tots plegats hem sabut pivotar molt bé sobre el present. De cop, de manera molt urgent, hem hagut de redimensionar la nostra organització, repensar com treballem, el teletreball, pensar nous canals de venda, nous serveis, nous productes, reinventar-nos en la cadena de subministrament, un conjunt d'innovacions basades en com era el nostre negoci actualment i què podem fer per mantenir-lo. El risc, de nou, és que ens creiem que tot això que hem fet, i que ho hem fet molt bé i molt ràpid, i per poder reaccionar, per poder sobreviure, amb errors, perquè evidentment ho hem hagut de fer molt ràpid, ens creiem, doncs, que ja estem avesats, ja estem acostumats, ja sabrem moure'ns en aquesta nova normalitat. I de fet hem de pensar que el que hem fet és reaccions molt ràpides a un canvi d'entorn, però que no garantitzen que ens adaptem a com serà l'entorn que vindrà després. Perquè un cop passi aquest període més greu, més intens, generat per la Covid-19. La innovació és important pensar en com serà en el moment que serà utilitzada, és a dir, al final i no en el moment actual en el que estem. No? I que no ens passi que ens quedem amb la nostra imatge de lo bé que ho hem fet durant aquest període, perquè probablement la realitat, una anàlisi més rigorosa de la realitat, ens portaria en aquesta visió sobre com són realment les nostres organitzacions i com han reaccionat o no han reaccionat davant d'aquest entorn de canvi. El canvi ha estat segurament, o segur, molt més ràpid que la nostra capacitat per adaptar-nos. Hi ha el risc que passa sempre en totes les crisis que la innovació és el primer sacrificat. De fet, normalment, quan hi ha una gran crisi, les empreses el que fan és focalitzar-se en el curt termini en l'operativa. Per tant, com podem mantenir el negoci a dia d'avui i, per tant, deixar de pensar en el mig i llarg termini. Hi ha situacions pitjors, que arribem a fer el teatre o el que hi ha gent que diu la innoganda, no? La propaganda de la innovació. Vendre que som molt innovadors, tot i que en realitat
no hem canviat pràcticament res. O pensar que la innovació simplement a mig termini la deixarem en un petit departament, en una petita àrea que la manera localitzada s'encarregarà de la innovació, o aprofitar una oportunitat que en un moment donat emergeix i no preocupar-nos més per aquesta perspectiva. Hem reaccionat ràpid, però hem pivotat sobre el present. I en 25 anys de gestió de la innovació, el principal que hem après o el que s'ha intentat aplicar de manera més majoritària és la idea de sistematitzar la innovació, d'intentar que un procés que en si mateix és altament complex, com podem doncs, alinear l'estratègia de la companyia amb la innovació, com gestionem la cartera d'idees i de projectes d'innovació de l'empresa, com fem el cicle de vida d'aquest projecte d'innovació el més ràpid i eficient possible i construir una cultura innovadora. Però, normalment, molt pensat sota una perspectiva incremental. La majoria d'organitzacions, quan innoven, i de manera natural, i quan s'analitza per tots els estudis, és així, s'acaba fent sobre el nostre negoci core, que és normal. És a dir, es fa sobre els nostres productes, els mercats que coneixem, i realment el que ens costa és plantejar aquesta innovació més radical. De fet, davant de l'entorn actual en el qual ens trobem, com treballem sobre aquesta innovació més radical, més rupturista, pren més importància. És a dir, podem tenir molt bons processos per sistematitzar aquella innovació més previsible, la típica fira que tenim d'aquí 2 anys, on estem convençuts que haurem de presentar un nou producte, una nova tecnologia, però que sabem, visualitzem el que voldríem, llavors hi ha tota la complexitat del procés per treballar-ho, això ho fem bé, però quan treballem un entorn d'elevada dificultat per preveure què és el que passarà, ens costa molt més innovar. De fet, el procés d'innovació, sempre que es fan estudis i es pregunta als directius de les companyies, sempre tots diuen que és un dels processos més rellevants del seu negoci, però que genera més insatisfacció en la seva performance, en el seu rendiment. Per què? Doncs precisament perquè és altament imprevisible o dificultat, o és més difícil de controlar que altres processos en management que estem més acostumats doncs, a planificar, a controlar i obtenir resultats concrets sobre els quals treballar. La innovació té aquest grau d'incertesa que farà més difícil aplicar-hi determinats processos més convencionals dintre de la vida. És aquest entorn que entrem doncs, en una nova fase amb l'avantatge de que no estem sols, és a dir, que són molts que hauran de fer doncs, aquesta readaptació també dels seus processos d'innovació, com podríem fer el símil de les fases en les quals ens trobem. Jo estic a Girona, en Sergi està a Osona, segurament la gent que ens escolta està a Barcelona, cadascú hem d'estar en fases diferents d'entrada a la normalitat, però en tot cas tots ens trobarem segur en aquesta nova normalitat en la qual esperem arribar. Quins podrien ser 6 idees, 6 consells, 6 àrees que no són noves, que ja venen de l'àmbit de la innovació, però que probablement en aquest entorn post-Covid-19 prenen més rellevància? En primer lloc podríem parlar de tots els que tenen a veure des de l'estratègia, la part d'equips i de persones i les diverses eines que ens poden ajudar en aquest procés d'una manera més clara. Intentaré, de manera molt ràpida, a passar sobre aquests 6 àmbits o àrees o eines que ens poden ajudar en aquest món post-Covid-19. Entenem que no són noves, però que probablement avui tenen més rellevància que mai. Normalment, quan pensem en estratègia, pensem en el típic pla estratègic, en la típica planificació a mig termini, o en el millor dels casos en eines de reflexió estratègica que ens acompanyen o que ens ajuden a poder prendre les decisions sobre com ha de ser l'organització del futur. La innovació i l'estratègia estan àmpliament vinculades. De fet, hi ha professors, inclús coneguts per vosaltres a la gent de Vic, com el professor Xavier Farràs, que tenia o explicava com fins a cert punt la innovació estava substituint l'estratègia en un entorn de canvi tan important. Hi ha altres autors que ens parlen de que la idea de l'estratègia ha d'estar molt vinculada a la de la innovació i en un entorn com l'actual penso que pren encara més importància aquesta idea de com som capaços de balancejar 3 caixes. Aquesta és una teoria del professor Vijay Govindarajan, relativament recent, que ens parla de 3 caixes que impliquen 3 maneres diferents de gestionar la innovació a l'empresa. La primera, i en la qual estem molt acostumats, i de fet jo crec que ha estat la prioritat durant aquests dies, ha estat la innovació incremental, inclús a vegades més radical, però sota una perspectiva de mantenir allò que teníem, de mantenir els clients, de mantenir el negoci, de mantenir els processos, de mantenir el talent de l'organització i innovar sempre en mantenint el negoci o innovar la linealitat, en allò que és previsible, en allò que sabem que passarà.
El que ens costa problema més com a organització és pensar en allò que hem de deixar de fer. Interpretar senyals febles. Tot i que hem tingut una senyal molt forta, no?, amb el Covid-19, aquesta idea de saber interpretar quines són aquelles línies de canvi que intuïm, que veiem en els propers anys, que ens han de conduir a canviar el nostre negoci. És quelcom que té una perspectiva emocional. Tots, com humans, també tenim rutines a les quals ens acostumem i a les quals ens costa canviar. A les organitzacions els hi passa exactament el mateix. Per tant, saber gestionar el present, saber decidir què és la part que anirà al passat i, molt important, separar, saber discernir, saber dedicar una part dels recursos en aquesta part d'innovació més radical, més incerta, problema més complexa també de gestionar i, per tant, utilitzar eines diferents per a aquesta innovació. Per tant, pensar en aquesta dimensió, present, passat, futur, i a la vegada també reinventar una mica l'on, on innovem com a companyia. La majoria d'empreses, en la seva perspectiva d'innovació, ens focalitzem en el producte. El producte és el rei de la innovació. La primera imatge que ens ve al voltant d'una innovació sempre acaba sent un producte, molt sovint amb una component tecnològica. Diversos autors, en aquest cas Larry Kelly, per exemple, ens suggereixen intentar ampliar el nostre ventall de la innovació. No només pensar en el producte, pensar en allò que està al voltant del producte, que constitueix la proposta de valor sumada a la plataforma d'aquell producte que tenim, com podem reinventar l'experiència del client o com podem canviar la configuració del nostre negoci des dels processos, l'organització, les aliances que tenim com a companyia o la manera amb la qual guanyem diners. Si som capaços d'innovar en diverses d'aquestes àrees a la vegada, normalment el tipus d'innovació que generem és molt més radical que si ens focalitzem només en una i que habitualment normalment té un responsable funcional. Tenim organitzacions en les quals la innovació és liderada des de màrqueting, per exemple, i en el qual doncs, intenten innovar en alguns àmbits molt concrets relacionats amb la comercialització. O departaments I+D que es focalitzen en la part de producte. El que intentem aquí és ampliar el camp de joc i si som capaços d'innovar de manera combinada en diverses d'aquestes àrees, probablement el tipus d'innovació que sorgirà serà de molt més impacte com a impacte. Per tant, un àmbit dimensional temporal, un àmbit dimensional sobre on podem innovar que ens ajudi a obrir el ventall d'innovació de la companyia. Un altre aspecte clar i que també tampoc és nou, però que pren encara més importància en un moment com l'actual, en el qual hem posat en una forta tensió organitzativa a les persones, és el de ser capaç de crear una cultura que afavoreixi aquesta innovació. Molts són els autors que han parlat sobre la desburocratització. Jo diria que recentment, per exemple, el Xavier Marcet, també molt conegut en diversos articles, fa moltes reflexions sovint sobre com l'excés de burocràcia mata la innovació. Ser capaç com a organització de generar els incentius i les recompenses adients és més important que moltes sessions de brainstormings que puguem. M'agrada molt aquest article que apareix aquí en aquesta transparència. Ens diu com construir una cultura innovadora més enllà de les sticky notes, els post-its i les típiques sessions de brainstorming, les sessions que no sé quant de temps, per explicar que som innovadors i, en canvi, com podem donar aquest enfoc més cultural, més d'acceptació de l'error, més de demanar perdó si ens equivoquem, que no pas de demanar permís de manera constant. Com fer-ho? Ja podria donar per una llarga sessió només sobre aquest tema, però jo sempre recomano començar per equips que podrien dir del rendiment, és a dir, de gent que seleccionem de la pròpia organització inicialment i que tenen aquesta funció de liderar el canvi, que representin les diverses visions de l'empresa. Jo penso que en les empreses més grans sempre hi ha departaments d'innovació, gent dedicada full-time a l'innovació, però molta pime, molta petita i mitjana empresa, això no és possible. Si podeu, dediqueu una persona a innovar a temps complet, però probablement és més realista pensar que molta pime tindrà gent que part-time es podrà coordinar per promoure la innovació d'una manera flexible i coordinant els responsables de projectes d'innovació. Coordinar aquests gestors de projectes que són els que al final comparteixen el procés d'innovació en coses concretes, materials i tangibles, que són els nous productes, els nous serveis, les noves tecnologies de futur de l'organització. Sempre amb el recolzament de la direcció, que ens ajuda a alinear, a donar rellevància a les decisions. No serveix de res un grup que crea idees o que ajuda que l'organització generi idees, però després cap d'elles s'aporti a terme, que doni feedback de quines idees estan anant en la bona direcció i quines no, que generi els incentius, que doni
pes a que la resta de departaments funcionals, els departaments que normalment tenen pressupostos i persones, s'impliquin en aquest procés d'innovació i especialment que generi aquesta connexió amb l'entorn. Aquest comitè d'innovació format per insiders necessitarà el suport dels outsiders, de gent de fora que ens ajudarà a connectar amb idees més radicals. El tercer consell va al voltant de la idea de l'Open Innovation, la innovació oberta. Si totes les grans empreses, com aquí apareix SAN, ens estan dient que part de la innovació es generarà per el coneixement que hi ha fora, com no hem de pensar que això s'apliqui a qualsevol tipus d'organització? El Bill Joy deia que sempre hi haurà algú més intel·ligent que tu fora de la teva companyia, per tant, algú que potencialment et podria ajudar. L'esquema típic d'Open Innovation que va pensar en el seu dia Henry Chesbrough, per cert, doctor honoris causa de la Universitat de Vic, que recordo que fa uns anys doncs, vaig poder assistir a la sessió que va fer aquí a Vic, explica una mica que en el típic embut, el típic embut que representa el procés d'innovació en el qual generem moltes idees i molt poques es porten a terme, l'Open Innovation que ens permet és ampliar el camp de possibles idees al llarg de tot aquest funnel, per tant, ens donarà més diversitat d'idees, ens ajudarà a reduir el risc, perquè no tots seran idees immadures i molt verdes, que moltes de les quals moriran pel camí, sinó algunes s'incorporaran al llarg de tot aquest procés i, per tant, reduirem el risc. El temps de desenvolupament serà més curt i, a la vegada, podrem obtenir més valor a menys cost perquè hi haurà molta competència de coneixement a fora, molt més que el que tindríem dintre l'organització. La combinació d'aquests quatre factors farà que l'empresa sigui més productiva en la seva capacitat per innovar. Avui seria impensable pensar que SEAT o l'EITAT han desenvolupat respiradors en un temps rècord si no ho haguessin fet amb el suport d'actors de l'entorn. Primer, per començar, amb gent especialista en el sector mèdic. Per poder fer aquests respiradors han hagut de comptar amb experts que coneixien realment la matèria més vinculada a l'aspecte mèdic, però també experts en impressió 3D, alguna start-up. És a dir, aquí hi ha una suma de coneixements que han permès en molt poc temps construir quelcom que si no hauria estat molt difícil. Les grans companyies tenen clar de fa molt de temps que cal que promoure la relació amb les start-ups, amb els centres d'investigació, amb universitats. Fluidra, empresa líder en venda de piscines al món, de Sabadell, va crear un accelerador de start-ups per ajudar en el seu procés d'innovació. Si empreses tan grans com aquestes ho fan, com no una organització més petita hauria d'intentar formar part d'aquesta xarxa? És evident que no tindrem els recursos, la capacitat de treure tot aquest potencial d'idees que poden tenir una gran companyia, però si connectem amb algun d'aquests actors d'entorn, per exemple, el mateix grup Beta de la Universitat de Vic, un clúster, una altra universitat, una start-up, ens ajudaran a través d'aquestes diverses connexions a arribar abans a l'èxit a través de la innovació. Una tendència que ja era molt present abans i que el Covid-19 ha accelerat, la transformació digital, la preponderància del tot el que és la innovació en serveis, la substitució del producte pel servei. Aquest llibre de l'Scott Galloway, que parla de les quatre grans companyies a dia d'avui, que bàsicament ens estan oferint serveis, no producte, ens donen peu de la quantitat de coses que fa uns anys eren impensables i que a dia d'avui estan en el nostre dia a dia i formen part de la nostra quotidianitat. Fixeu-vos també Michael Porter, probablement el pensador viu més important en management, que en una recopilació d'articles que feia la Harvard Business Review, té aquest article sobre per què cada empresa necessita una estratègia de realitat augmentada. No sé si quan llegiu això pensareu el mateix que jo, no? I de realitat augmentada, i de big data, i d'IoT, i de ciberseguretat, i de robòtica col·laborativa, i d'intel·ligència artificial, i d'una quantitat de tecnologies brutals que a dia d'avui es poden trobar i que poden marcar el futur de moltíssims sectors, de molt més que el que simplement podríem dir el sector d'ICT, de TIC clàssic. És a dir, la transformació digital està revolucionant quantitat de sectors. És imprescindible que una organització pensi més enllà d'un departament de sistemes i pensi en tenir responsables, persones que potser no podran saber totes les tecnologies, però sabran interpretar quines d'aquestes tecnologies poden tenir més impacte en el nostre negoci. En tots els sectors s'han multiplicat els responsables de transformació digital. Aquells que ens permeten veure la potencialitat de tecnologies doncs, com les que veiem aquí i que diverses consultores, com per exemple la Gartner, poder Gartner la més coneguda, fa molts anys que fan aquestes corbes per representar l'impacte de les tecnologies a nivell de negoci.
De fet, el Gartner explica molt bé que sempre sol haver una sobreexpectativa, és a dir, que sovint l'interès primigeni inicial que genera l'expert una tecnologia no és coherent amb el que l'impacte real que després tindrà, és a dir, que a vegades hi ha una sobreexpectació d'aquella tecnologia. El que és cert és que algunes d'aquestes tecnologies que a l'inici sembla que ho canviaran tot i després potser no ho canvien tant, després entraran en aquesta corba que realment sí que estan introduint canvis de més profunditat i més permanents en el conjunt de sectors. La tecnologia és un dels grans vectors en la innovació post-Covid, com ha quedat claríssim, no? La digitalització dels sectors i serveix per quantitat de sectors. Com Ford, per exemple, fa una prova fa uns anys a Londres per passar de vendre cotxes a vendre quilòmetres, vendre ús, vendre un servei. I això genera una quantitat de dades sobre com conduïm, com consumim, quines preferències tenim, com desmaterialitzem el producte, potser clàssic industrial més conegut com és el cotxe. O com empreses catalanes, doncs, podríem parlar de Comexium, fabricant de maquinària flexogràfica de Girona, introdueix un servei cloud per ajudar els compradors de la seva maquinària a poder gestionar millor el seu producte, la seva màquina, poder entendre millor temes de manteniment, temes de funcionament, que fa uns anys era impensable que poguessin tenir tant el fabricant com el propi client, d'una manera tan fàcil. O empreses que van liderar la venda online, un cas molt conegut també és el de Trade-In, una empresa que té la capacitat de generar diverses botigues online, diversos verticals en àmbits diferents del món de l'esport, però que la tecnologia té el seu pes clau no només per la seva pròpia naturalesa de venda online, sinó per la seva capacitat de tenir sistemes intel·ligents que prenguin decisions automàtiques i molt i molt ràpides sobre el preu que ha de tenir una varietat de productes com la que té. 750.000 productes de moltes marques i amb molts competidors que també estan canviant els preus de manera constant. I que han aconseguit que una empresa d'e-commerce es pugui competir amb alguns dels més grans des d'aquí, des de casa nostra. Tot això són exemples que en els propers anys aniran a més. Les empreses que sàpiguen fer bé això tenen més possibilitats en el futur. Acabo amb dues darreres idees. Una jo crec que és de les que podríem dir que era més trending topic dintre del que és l'àmbit de la innovació, que és el design thinking, la idea de com passem d'aquell procés, potser fet des dels enginyers, molt d'analitzar cada etapa del procés d'innovació, controlar-lo realment molt i molt bé, a un procés en el qual intentem entendre millor el nostre usuari, el nostre client, i que estem invertint quantitat de temps en intentar comprendre, observar l'usuari per acotar molt millor el repte creatiu. Les sessions de brainstorming que fèiem abans per generar idees salvatges venen precedides d'aquest procés d'observació i d'interpretació del que realment mou el nostre client, l'insight, en podríem dir. La gent d'Ideo, que van ser els primers a col·laborar amb Apple aplicant principis de design thinking, diu que els propers innovadors tindran aquesta interpretació de ser capaços de treballar amb aquesta perspectiva d'entendre i interpretar els insights del client i anar d'una manera molt ràpida, prototipar de manera molt ràpida amb el client i validar si aquella idea és possible. Fixem-nos en aquests respiradors que veiem abans, doncs, en el fons, també estem aplicant principis de treballar de manera molt i molt ràpida per poder provar també si funciona. En un procés que, tot i que sembli lineal, com s'explicava abans, té sempre processos d'obertura i de tancament. Generem moltes idees i després en triem unes poques, tornem a obrir el procés creatiu. És un procés d'obrir i tancar, de generar idees i de seleccionar les millors de manera constant, de manera de cicle, que ens porta a generar idees com aquesta. No? És a dir, aquesta és molt coneguda perquè va sortir amb els mitjans de comunicació, com l'Hospital de Sant Joan de Déu canvia l'experiència de la ressonància magnètica. Sense canviar, en si el que és el més important, no? Fer bé aquesta ressonància, però donant una satisfacció major a un pacient, a un client, i que visqui en aquest cas el procés de fer una ressonància magnètica com si fos una aventura a l'espai, en el qual hi ha tot un relat, des que el van a buscar a l'habitació fins que el porten a fer la prova, que el mantingui més relaxat i que a la vegada ens permet utilitzar menys anestèsia i repetir menys proves. I acabo ja amb la darrera idea, que tampoc és nova, és una idea de l'any 2011 que Michael Porter, de nou, introdueix. Michael Porter, que tothom el coneixia com l'autor més important en temes de cadena de valor, avantatge competitiva, les cinc forces de Porter,
Ens parla el 2011 sobre com arreglar el capitalisme en un entorn de crisi, del capitalisme, i ho fa amb la idea de crear valor compartit. Què vol dir això de crear valor compartit? Doncs abans dels ODS, que tots coneixem i que ara hem posat a l'agenda de quelcom importantíssim, Michael Porter ens interpel·la a les organitzacions a pensar no només en crear valor per als accionistes, és a dir, no només crear beneficis com a empresa, sinó ser capaços també, a la vegada, de generar aquest impacte social, ambiental, a les nostres comunitats, al nostre entorn. És a dir, que qualsevol innovació que generem, qualsevol desenvolupament de negoci que fem, ha de tindre en compte aquest component, no des d'una perspectiva de responsabilitat social corporativa, de màrqueting, de reputació, simplement perquè queda bé de fer, sinó que tots aquests canvis que fem que tinguin un impacte positiu en el nostre entorn social o en els temes mediambientals han d'estar també en la base en la manera en la qual nosaltres generem negoci. Si us heu fixat, al llarg d'aquests dies, durant el Covid-19, moltes empreses s'han reinventat per intentar ajudar i oferir solucions davant de la complexa situació que hem viscut. És quelcom molt encomiable, però fixeu-vos que molt sovint moltes empreses diuen bé, però no volem fer negoci amb això, és simplement una actuació que fem per ajudar a la societat. No? Això pot semblar que està bé, però fixem-nos que potser tindria més impacte si ens diguessin al contrari. No, volem fer negoci a futur ajudant en temes que tenen un impacte social o ambiental. Jo crec que el tema ambiental és claríssimament la gran onada de canvi que ja ens avisaven de fa anys, però que tindrà més pes. Penso que aquesta és una idea molt potent a l'hora de parlar d'innovació i, de fet, moltíssimes de les startups que s'estan generant els últims anys tenen com a element nuclear aquesta idea de la innovació social o la creació de valor. Bé, en el fons, 6 idees amb les que volia compartir de com reenfoquem l'estratègia en aquest entorn actual, com també intentem generar aquests equips que liderin aquest procés d'innovació en aquest entorn post-Covid-19, utilitzant eines, algunes preexistents, però que agafaran més preponderància. L'Open Innovation, la transformació digital, el design thinking tenir en compte aquest element d'innovació social i valor compartit. És a dir, obrir-nos, digitalitzar-nos, ser ràpids, provar ràpid amb el client i tenir en compte aquest entorn, aquesta mirada de la sostenibilitat a la qual segurament doncs, en Joan Colom, doncs, com s'havia previst en aquesta sessió, doncs, ara hi podrà donar-hi la importància que toca. Bé, moltíssimes gràcies a tots i per qualsevol cosa, doncs, el torn de preguntes. Intentaré doncs, respondre a qualsevol pregunta. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Xavier, per la teva presentació. Superinteressant. Com bé dius ara, donem pas a Joan Colom i mentre es carrega la presentació, doncs, aprofito per presentar-lo. El Joan és biòleg i és doctor en tecnologies ambientals per la Universitat Autònoma de Barcelona. Està treballant a la Duke University dels Estats Units i també a la Brunel University al Regne Unit. El Joan és actualment el coordinador científic del Centre Beta i també és responsable de l'àrea de sostenibilitat del propi centre. Té més de 10 anys d'experiència en l'àmbit de la innovació basada en la sostenibilitat i és investigador principal de diversos projectes internacionals focalitzats tant en sostenibilitat ambiental, econòmica com social, de diferents processos industrials i econòmics. I també té una àmplia experiència en el lideratge de diferents projectes d'innovació directament amb empreses. Joan, quan vulguis. Moltes gràcies, Sergio, per la presentació i moltes gràcies a Creacció per organitzar aquest seminari. Doncs, com veieu, la presentació es titula La comunicació basada en la sostenibilitat com a estratègia de posicionament al mercat. I això va molt lligat amb el que acabem de veure. Qualsevol innovació que realitzem d'ara en el futur serà molt important que vagi alineada amb totes les estratègies de sostenibilitat que s'estan movent actualment a nivell europeu. I, òbviament, també serà molt important com nosaltres som capaços de comunicar totes les activitats i accions que estem fent per millorar la sostenibilitat de la nostra empresa, tant als nostres clients com als altres grups d'interès que tinguem. Per tant, avui què veurem? Bàsicament veurem tres diferents apartats. Una és la nova realitat que ens trobarem, per tant, què teníem abans i què tindrem després del nou escenari del Covid-19, centrant-nos bàsicament en les estratègies de sostenibilitat que s'estan movent a nivell europeu. Després veurem quines eines d'anàlisi i comunicació
tenim tant anàlisi i comunicació ambiental com d'informació no financera, que cada vegada està agafant més importància. En aquest apartat el passarem una mica per sobre, ja que existeixen moltíssimes metodologies, moltíssimes diferents opcions per realitzar aquest tipus d'anàlisis i bàsicament necessitaríem un matí per cadascuna, per tant és més fàcil donar una visió genèrica de què hi ha al mercat i després qualsevol interessat doncs ja podem entrar més en detall. I finalment un apartat que em sembla molt interessant, que és com comunicar bé el que estem fent a la nostra empresa. Un dels punts crítics que sempre surten en aquestes conversacions, en aquests seminaris o en altres conversacions és: vale, però jo com he de comunicar això? I moltes vegades és més fàcil explicar-ho posant exemples, per tant el que intentarem veure són què estan fent les empreses líders en el sector, com comuniquen aquesta informació no financera. Ja us avanço que per mi un dels criteris o una de les coses principals és realment incorporar dintre l'ADN de l'empresa la sostenibilitat. O sigui, no és algo que jo ho faig extern a la meva empresa i ho comunico, sinó que un dels punts centrals de la meva activitat es basa en la sostenibilitat en el sentit ampli de la paraula. Comencem una mica amb què hi havia just abans de la crisi del Covid. Estem parlant de finals de 2019 i inicis de 2020. Bàsicament, quan parlem de sostenibilitat actualment a nivell europeu, ens hem de centrar en el The European Green Deal, que és la nova estratègia de creixement d'Europa. I aquí sí que em sembla que hi ha una diferència molt clau amb el que s'està proposant amb el que hi havia fins ara. O sigui, fins ara sempre teníem com una estratègia de creixement i una estratègia de sostenibilitat, que anaven en paral·lel. Per primera vegada tenim una estratègia única, o sigui, la nostra estratègia de creixement a nivell europeu és el Green Deal. Per tant, ja no tenim una estratègia de creixement i una estratègia de sostenibilitat. L'única manera que preveu Europa créixer és créixer d'una manera sostenible. Això a nivell conceptual està molt i molt bé. És un canvi molt rellevant respecte al que teníem. També s'ha de ser realista. Aquesta conversa sí que m'agradaria també posar les coses, bueno, una mica entre cometes, perquè una cosa són les paraules, llavors hem de veure com es transformen els fets, ja en parlarem una mica, però sí que és un canvi molt, molt important. Aquest Green Deal, bàsicament, inclou unes 50 accions concretes. Bàsicament, el seu gran objectiu seria, a l'any 2050, tenir una Europa neutra climàticament, però inclou moltes altres estratègies. Aquí a la dreta teniu una descripció de les més importants, com la Llei Europea del Clima, l'Estratègia de la Biodiversitat, la d'Acció per Economia Circular, l'Agenda 2030, que no s'inclou dintre l'European Green Deal, però seria l'altre gran bloc quan parlem de sostenibilitat a nivell europeu. Aquest seria el nostre escenari bàsic. Aquest escenari s'aprova desembre de 2019, ens trobem pel gener, febrer, canvia tot. A nivell europeu, com s'interpreta aquest canvi? Doncs ara parlarem de les dues visions. I aquí, com sempre, hi ha molta incertesa, per tant, qualsevol de les dues visions es pot donar i en aquests moments és molt difícil de predir què pot arribar. Però a nivell institucional, com veieu aquí en les diferents imatges que hi ha a la presentació, el que es pretén és aprofitar aquesta parada de l'economia per realment reactivar-la en el marc del Green Deal. Per tant, realment la reactivació econòmica europea ha d'anar molt lligada a una reactivació sostenible. Això passarà? No passarà? Bueno, doncs això és relativament discutible. Si ens posem a veure comentaris de polítics de diferents països europeus, el que tothom està d'acord una mica és que com s'està afrontant aquesta crisi respecte a la del 2008 és molt diferent. 2008, austeritat. 2020, despesa. Hi haurà molta despesa associada a la recuperació econòmica. El que no està tan clar és que realment aquesta despesa vagi encaminada a complir els objectius del Green Deal. Institucionalment és així, però després la realitat del país són diferents. Per tant, haurem de veure com evoluciona. Quan veurem com evoluciona? Doncs, bàsicament, un dels punts crítics serà a final d'any,
quan s'hauran d'aprovar els nous pressupostos a nivell europeu per al període 2021-2027. Per aquest Green Deal, en els pròxims 10 anys, s'espera invertir un trilió d'euros. Un trilió d'euros és la nova estratègia de creixement sostenible a Europa. Aquesta dada té una mica de trampa perquè 50% serà inversió pública, 50% inversió privada. I en el període 2021-2027 s'espera invertir 100 bilions d'euros per iniciar aquest projecte i sobretot per posar els països menys desenvolupats a un nivell més dins l'estàndard europeu. De moment, tot són idees, hi ha pressupostos, hi ha frameworks, però no hi ha polítiques concretes associades a un pressupost. Per tant, fins que no tinguem això, queda una mica en dubte com serà aquesta recuperació econòmica i quant de sostenible serà. El que sí que tenim clar és que tenim una crisi actual que ve a partir del Covid, que segur desenvoluparà una recessió amb impactes molt lligats econòmics i socials, i finalment a llarg plaç hi ha un factor que és inevitable, que és l'estratègia d'adaptació al canvi climàtic. El punt clau aquí és saber com ens adaptarem a aquests pròxims anys de recessió. I això és el que parlarem. Quan entenem sostenibilitat, normalment tendim a pensar en sostenibilitat ambiental, però com molt bé comentava en Xavi, si ja estar en un canvi de paradigma important i hem d'entendre que la sostenibilitat inclou molt més que la sostenibilitat ambiental. Bàsicament, aquí tindrem sostenibilitat social i econòmica. Quan parlem de sostenibilitat social, i com molt bé dèiem fa uns moments, l'escenari post-Covid ha marcat un punt i a part en la relació amb les empreses amb aquesta sostenibilitat social. També estic 100% d'acord que segurament encara no hem incorporat exactament què inclou la sostenibilitat social en el nostre ADN com a empresa i sí que, com dèiem molt bé, doncs segurament és molt més important incorporar-la en el nostre dia a dia que més que fer actuacions individuals en moments de crisi. Però jo penso que el que està clar és que la línia va per aquí i ens hi hem de saber adaptar. D'una manera molt remarcable, fa pocs dies va sortir un estudi fet per Accenture on feia uns anàlisis de les tendències de consum que havien en aquest període de crisi i les conclusions principals era que els consumidors realment estan incrementant la seva consciència tant en termes de salut com en termes de sostenibilitat. Òbviament, el primer factor de decisió quan es compra un producte sempre és la qualitat i el preu. Però, seguidament d'aquests dos indicadors, el tercer ja comença a ser temes de salut i sostenibilitat. I, per tant, cadascú haurà d'adaptar aquesta estratègia. Al final, en preu i qualitat sempre tindràs competidors. Per tant, hem d'entendre com desmarcar-nos dels nostres competidors en el nostre sector de qualitat-preu. I una de les coses més importants que assenyalaven en aquest estudi és que els consumidors pretenen mantenir aquests canvis de paradigma en aquest temps de Covid en el futur. Això passarà o no? És la incertesa que tenim. El que sí està clar és que la sostenibilitat ja és un compromís ineludible per les empreses i que no hi ha alternativa que començar a introduir de manera real i permanent tots aquests conceptes per al desenvolupament futur de les activitats econòmiques. Fet una mica aquesta introducció del que hi havia abans i el que esperem que hi hagi en el futur, anem a veure una mica quines eines tenim per analitzar i comunicar la nostra sostenibilitat, tant ambiental com altra informació no financera. Aquí, bàsicament, dividirem en dos grans blocs, un que és l'ecoetiquetatge i un altre és la informació no financera. Ja us dic que aquesta secció la passarem molt ràpid perquè seria molt, molt llarg de fer-la a nivell detallat. Quan parlem d'ecoetiquetatge, bàsicament, potser seria la forma més directa d'arribar al consumidor. Per tant, tindrem nosaltres una etiqueta posada en el nostre producte, per tant, és la manera més fàcil d'arribar. Quan parlem d'etiquetes, bàsicament tenim tres grans tipus, l'etiqueta tipus 1, tipus 2 i tipus 3.
Per fer un resum molt, molt breu, les ecoetiquetes tipus 1 seria l'Ecolabel, que segurament és la més coneguda i la que té més renom a nivell europeu, però aquesta s'ha de dir que és una ecoetiqueta que no tothom pot aconseguir, que és cara d'obtenir i cara de mantenir. Vale? Per tant, aquesta etiqueta sí que estaria com molt indicada, segurament, per empreses més grans que realment creguin que en poden treure un retorn bastant, bastant gran. Si no, veiem que hi ha opcions millors. Després tindríem l'etiqueta tipus 2, que bàsicament és una autodeclaració no verificada quan tu vols fer posar de rellevància una informació molt específica del teu producte que no cap dintre l'etiqueta tipus 1 o la tipus 3. I finalment teníem l'etiqueta tipus 3, que segurament és la més establerta, la més... segurament per mi la més recomanable, que bàsicament són unes etiquetes... bàsicament tindríem les declaracions ambientals de producte, les petjades de carboni, les petjades ambientals de producte, que són etiquetes verificades externes i que permeten comunicació business to business, business to consumer i moltes vegades la comparació entre diferents productes de la mateixa gamma. Centrant-nos en aquestes etiquetes tipus 3, sí que em sembla rellevant posar una mica en context el procés d'aconseguir aquestes dades. Vaja, aquestes etiquetes. Bàsicament serien quatre etapes: recol·lecció de dades, redacció d'informes, la verificació externa i l'etiqueta, que més o menys hem d'entendre una durada d'uns 3 a 9 mesos i aquí sempre tindrem dos costos, el de la verificació externa per l'empresa certificadora i després un cost que pot ser assumit internament per la pròpia empresa o externament per una consultoria. I estem parlant que aquestes tipologies d'etiquetes, tot el procés pot costar entre uns 6 i uns 10.000 euros i tenen una validesa d'un a tres anys i s'han d'anar renovant. Les renovacions són més barates. I aquí us volíem posar un parell de casos d'èxit que hem desenvolupat en el nostre centre. Per exemple, vam realitzar un anàlisi de la petjada hídrica i la petjada de carboni en Bargal. En aquest cas, el seu objectiu principal era poder entrar d'una manera més clara als països del nord d'Europa. Potser a Espanya encara no hi ha tant aquesta consciència, està arribant, però encara no hi ha tant, però sí que els països del nord d'Europa sí que està molt més arraigat tot això i inclús centres de distribució, supermercats, exigeixen a les empreses aquest tipus de certificacions només per poder posar el producte en el seu lineal. Vale? Per tant, a part d'aquesta etiqueta, però és important fer-ne difusió d'altres maneres, com pot ser a la web corporativa, vídeos a YouTube. Aquí hi ha un vídeo que ara no passarem perquè són 5 minuts i no tenim temps, però com que suposo que tindreu aquestes presentacions, són vídeos molt interessants perquè veieu maneres de comunicar la feina que es fa. No només serveixen aquest tipus d'etiquetes per a empreses mitjanes grans, sinó que també poden ser molt adequades per a petits productors. Per exemple, quan parlem de productes ecològics, productes més artesanals, ja estem parlant de productes de molta qualitat i preus elevats, que hi ha bastanta competència en aquest sector, i una manera de diferenciar-se pot ser amb aquest tipus d'ecoetiquetes, tant un certificat ecològic com en aquest cas una petjada ambiental de producte i, una altra vegada, maneres de comunicació cada vegada més important a les xarxes socials. Passant una mica ja al tema d'informació no financera, les ecoetiquetes sí que estan molt centrades en informació ambiental, però cada vegada més es demana altre tipus d'informació de sostenibilitat, no només centrada en la informació ambiental. I en aquest cas cada vegada és més rellevant i creiem que a partir d'aquesta crisi ho serà molt més, és la informació no financera relacionada amb la sostenibilitat social. Aquí una altra vegada hi ha 1.000 metodologies de càlcul, 1.000 guies de com fer el reporting adequadament, vale? Per tant no podem entrar en detall en tot això, però sí que totes les metodologies, totes les guies, totes les tecnologies inclouen, diguem, aquestes grans categories d'informació, com són la protecció al medi ambient, la responsabilitat social i el tracte als treballadors, respecte als drets humans,
temes de diversitat, tant en gènere com en edat, com en raça, i altres temes molt associats a l'impacte en la comunitat, el que dèiem abans, la creació d'objectius compartits i sostenibilitat en la cadena de valor. Quan parlem d'estats de comptabilitat ambiental, per tant, la informació ambiental en els estats d'informació no financera, tenim diferents metodologies, des de la gestió ambiental verificada, anàlisi de cicle de vida, anàlisi de circularitat, petjada sobre la biodiversitat. Per mi, el més recomanable és realitzar un estudi genèric que pot incloure tots aquests indicadors. No hi ha un indicador que sigui millor que un altre, específic de cada empresa i de la seva situació. Quan parlem de la comptabilitat social, hi ha moltes estratègies de comunicació, però bàsicament el que ens trobarem és la petjada social és una que a mi m'agrada molt. I després, tota la nostra comunicació, i ja veureu després amb els exemples que us posarem, molt relacionada amb els objectius de desenvolupament sostenible. És la gran estratègia actual de comunicació de la nostra evolució social, és la relació que fem de la nostra petjada social amb els objectius de desenvolupament sostenible. I com que ja anem una mica tard, intentarem passar de manera una mica ràpida a aquest tema, la comunicació efectiva, exemples de bona comunicació. Ara us posarem uns exemples de tres empreses que són clarament líders en temes de sostenibilitat, comunicació i transparència empresarial. No entrarem a avaluar, cadascú podrà pensar el que vulgui d'aquestes empreses, aquí no és aquest debat, sinó el debat és com fer una bona comunicació i perquè tinguem eines de comunicació efectiva. Aquí teniu uns continguts. El que és molt important és saber a qui li estem traslladant la informació. Per tant, no comunicarem la mateixa informació social a les xarxes socials per als nostres clients que en un resum executiu per als nostres creditors o administracions públiques. Bueno, una de les claus és saber a qui ens estem dirigint i com presentar les nostres dades segons el nostre grup d'interès. I l'altre punt clau, 100%, és la comunicació proactiva. Aquesta, per mi, és la diferència clau entre una bona comunicació i una mala comunicació. No n'hi ha prou només en desenvolupar els estudis, en tenir les dades, sinó que hem de veure una comunicació pràcticament constant de les nostres activitats. I quan serem capaços de fer una comunicació constant? Quan realment siguem capaços d'integrar aquests conceptes dintre el nostre ADN empresarial. Quan sigui el nostre dia a dia, sigui la sostenibilitat, serà quan podem fer aquestes activitats. Ara sí, molt ràpid, anem a posar exemples de tres empreses. La primera és BASF. Us posaré a veure si se m'obre el navegador. No se m'obre el navegador. Sí, va. Ja veureu, la presentació està plena de links, no podem anar molt en detall. El que us volia presentar de BASF, quan te'n vas als seus targets genèrics, d'empresa. O sigui, veureu, un moment que trec les cookies, veureu que barregen, o sigui, tant temes de creixement, temes empresarials, com pot ser increment de dividends, increment de l'EBITDA, increment de ventes, com amb temes de sostenibilitat ambiental o amb sostenibilitat social. I això em sembla molt important, posar al mateix nivell tots els criteris empresarials, no només guanyar diners, sinó també tots aquests altres criteris que estàvem parlant. I com veieu, per exemple, si jugueu una mica i entreu en cadascun dels diferents apartats, sempre hi ha una explicació de com s'està contribuint a l'acompliment dels objectius de desenvolupament sostenible. L'altre exemple que us volia posar, i per mi aquesta seria l'empresa que pràcticament està fent una millor comunicació ambiental del món, no en tindria masses dubtes, seria Unilever. I el que em sembla molt, molt important és veure com han basat la seva estratègia empresarial directament, es basa en el Sustainable Living Lab.
quan, o sigui, tota la seva estratègia empresarial està enfocada en complir amb objectius de sostenibilitat social, empresarial i econòmic i ambiental. Directament. Si entreu en aquesta pàgina web, veureu que aquí hi ha molta informació, això és molt important, la transparència, veureu que totes aquestes empreses publiquen informació de manera molt transparent i molt diferent. Em sembla molt rellevant, si entreu, per exemple, al seu Twitter, que veurem que el primer tuit fixat, si qualsevol persona que entri, i bàsicament seran consumidors, el tuit d'Unilever, una explicació del seu Sustainable Living Lab. I si veieu, absolutament cada dia, si aneu baixant, cada dia, hi ha tuits específics de temes de sostenibilitat i com la seva empresa i la seva activitat permet assolir tots aquests objectius. Això és el que ens referíem a bona comunicació proactiva. I finalment us volia posar un últim exemple, Coca-Cola, que aquest seria un exemple una mica diferent. Bàsicament, us poso, si no hi entrarem ara, però aquí teniu un link al Sustainability Report, que és un exemple de comunicació social i ambiental molt més enfocada a stakeholders, no consumidors. Vale? Per tant, estem parlant aquí de creditors, d'administració pública, d'inversors, de cadena de valor. Vale? Així també teniu uns quants exemples de com fer una molt bona comunicació a nivell de client, a nivell de xarxes socials, com uns reports més tècnics per altre tipus de stakeholders. Finalment, per acabar una mica, les conclusions generals podrien ser això, que l'European Green Deal i els objectius de desenvolupament sostenible en principi estaran al centre de la recuperació europea post-Covid-19. Hem de veure com s'acaba transformant totes aquestes paraules en accions concretes amb pressupostos definits, però l'objectiu sembla ser que vagi per aquí. I després, bueno, com a conceptes, com a takeaway message, sí que seria una mica la sostenibilitat és un compromís ineludible per les empreses, no hi ha alternativa. Incloure la sostenibilitat com a estratègia empresarial i de diferenciació de productes i una comunicació proactiva, constant i sectorial. Com a nota final, sí que m'agradaria, no sé si algú de vosaltres ha llegit un llibre que es diu La Buena Suerte, un llibre de gestió empresarial molt curtet, molt fàcil de llegir, però una mica el concepte és estem en un moment de molta, molta incertesa. No, realment no sabem com evolucionarà el mercat. Però una mica el missatge d'aquest llibre és que la gent que acabarà triomfant són els que es preparen davant l'incertesa. No sabem què passarà, però nosaltres ens preparem per molts escenaris diferents. Si nosaltres som molt reactius, sempre anem tard. Al final, això, ser proactius, incloure la sostenibilitat dins del teu dia a dia i sigui quin sigui l'output, sigui quin sigui la manera que sortirem d'aquesta situació, segur que sortirem molt més forts si realment som proactius i intentem prevenir, encara que sigui dins d'una incertesa, que si no, que simplement esperem a veure què passa. I de moment tot això és el que us volia comentar. Ara, si hi ha alguna pregunta, doncs encantats de contestar-la. Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Doncs tenim unes quantes preguntes, tant pel Xavier com pel Joan. Xavier, si et sembla, comencem per algunes per tu. Una pregunta que ha fet l'Àngels Codina diu, Xavier, la dificultat és aquesta mirada que s'ha de fer per descobrir necessitats disruptives. Hi ha algunes eines que ens permetin descobrir aquestes necessitats? A veure, primer, gràcies per la pregunta, Àngels. Jo crec que abans de les eines, potser una prèvia que és molt, molt important, que té a veure amb invertir temps i recursos. No? És a dir, quan parlem d'innovació, tots diem que és molt important, però després quan ens preguntem quant de temps hem dedicat a la innovació aquesta setmana, aquest mes, ens deprimim. No? És a dir, eines per trobar aquesta disrupció n'hi ha, però primer hem de dedicar temps, recursos, persones, recursos directius per trobar aquesta innovació efectiva. On la podem trobar o amb quines eines? Doncs, pot haver-hi diverses maneres d'acostar-s'hi. Jo crec que per dir-ne dues que tenen objectius diferents però que ens poden conduir allà, una pot estar més enfocada a buscar aquests clients, aquests lead users, aquests clients una mica diferents
que poden actuar a la demanda sofisticada. És a dir, quan, com a organització, sempre identifiquem de manera molt clara quines són els nostres clients més importants, els clients que ens donen més negoci, els que ens donen més beneficis, els que són el, diguem, la nostra activitat principal. Vale, doncs aquests. Però aquests estan molt ben identificats, però sovint no passa el mateix amb aquells clients que són, que van a buscar coses diferents, que s'estan demanant coses més avançades, que ens demanen coses rares, que a vegades és el client que és, no sé com dir-ho, a vegades una mica pesat, una mica, ostres, que està mirant fora de la mirada convencional. Aquest és interessant. Sempre que es fan estudis de prospectiva futur, una estratègia típica que es fa és preguntar molts experts i amb les respostes que tenen aquests experts es comparteixen per si tu vols canviar la teva resposta. I d'aquesta manera condueixes a la majoria de gent a un escenari altament probable. Però sempre hi ha uns quants que mantenen tendències diferents, que ens diuen coses que probablement estan una mica fora. Aquests poden ser interessants per identificar coses disruptives, coses altament innovadores. Aquesta és una perspectiva, la de treballar amb el diferent, i això pot ser client, pot ser centres, universitats, actors diferents dels habituals amb els que connectem. És a dir, en el nostre món, Sergi, que tu també coneixes del món de l'aigua, doncs a vegades passa, no? Hi ha empreses que pràcticament només col·laboren amb una universitat, un grup de recerca, i sempre col·laboren amb el mateix. Això, en el fons, els està limitant la mirada, no? És a dir, aquesta capacitat d'ampliar, de buscar els diferents, és bona. I l'altre tipus d'eines, molt sovint hi ha eines que estan més enfocades a descobrir dintre del client mig, d'aquest client que coneixem i que reconeixem habitualment, que quan li preguntem necessitats sol ser bastant convencional, sol ser bastant més avorrit del primer que dèiem, intentar treballar amb metodologies, algunes de les que anem a veure amb Design Thinking van en aquest enfocament, intentar entendre quin és el que realment el motiva però que potser no expressa, perquè en allà podem arribar a trobar necessitats no manifestades. No? I aquí diu que si preguntem al client directament, el tipus d'innovació que genera és molt incremental. És a dir, hi havia un autor que deia els fans del Miles Davis de jazz no li van demanar mai que col·laborés amb els del hip-hop, però segurament, si no, no hauria generat aquest tipus de música tan creadora. No hi havia gent pel carrer demanant que s'inventés Amazon. Ara, algú va saber veure que potser hi havia allà una necessitat. Llavors, quines eines? En el que és les dues grans escoles de Design Thinking, la de Stanford, la de Harvard, que són una mica diferents, hi ha diverses metodologies, especialment en la part inicial, les d'observació. Mirar les activitats, l'entorn, les interaccions, els usuaris, l'entorn, el mapa de l'empatia, també de l'Osterwalder, també pot ser una eina per intentar identificar aquests insights. Hi ha aquesta combinació, no? Treballar amb els diferents, metodologies per trobar necessitats no manifestades dels convencionals i també treballar amb aquest tipus d'entorn una mica més obert que ens doni idees diferents. No? Podríem baixar a nivell d'eines concretes dintre del management of innovation, però jo diria que totes al final acaben bevent d'algunes d'aquestes tres grans fonts. No? Perfecte, moltes gràcies. Xavier, una pregunta pel Joan, ara, que fa la Mercè. Ens demana si podem ficar algun exemple de bona comunicació proactiva a nivell català o d'Osona i d'algunes empreses que hagin pogut calcular la seva petjada. A nivell de comunicació, jo realment penso que aquí encara tenim molta feina per fer. Bàsicament, la gent que està fent bona comunicació ambiental o bona comunicació de la sostenibilitat són empreses més aviat tirant a grans, molt internacionals. A nivell català, per exemple, qui fa una bastant bona comunicació a nivell de consumidors, a nivell de Twitter, per exemple, és la Fageda, però, per exemple, vas a la web i hi ha molta cosa a millorar, però sí que, per exemple, tenen una molt bona comunicació a nivell de Twitter, veureu, entreu-hi, és molt proactiu, cada dia veureu coses no relacionades específicament, òbviament, coses relacionades amb l'empresa, però no específicament amb vendre't un producte, sinó que és molt aquest concepte. Empreses que tinguin ecoetiquetes, doncs, com us hem posat l'exemple d'Argal i de formatge Armacenda, que són unes que hem fet nosaltres aquests últims anys. Tampoc n'hi ha moltíssimes encara, com us deia, sí que és algo molt més encarat al nord, que ara està entrant i cada vegada més força aquí, però no és que hi hagi
actualment bueno, centenars d'empreses que ho estan fent. La veritat, les que ho estan fent una altra vegada són les empreses més grans, que sí que són les que porten el lideratge en aquest tema, i el que esperem és que sí, que a nivell català i espanyol cada vegada més empreses, tan petites com mitjanes, s'hi vagin animant. Una altra pregunta que ens fan, que crec que va adreçada a tots dos, és si creiem que el blockchain és una manera adequada per garantir la traçabilitat, quins avantatges pot tenir i quins inconvenients. El blockchain està sempre en aquestes grans tecnologies que han de transformar. De fet, si seguiu la premsa generalista, crec que fa pocs dies el País Retina publicava una entrevista al Salim Ismail, a l'autor del llibre d'Organitzacions Exponencials, que és un dels llibres sobre innovació més importants, és un dels que participa més directament a la Singularity University, parlava de l'impacte del blockchain com una de les tres tecnologies més importants en els propers anys i que pot arribar a canviar molts dels elements de traçabilitat i de certificacions que hi ha, inclús de coses que torna a estar fent l'administració per validar aquesta traçabilitat i que empoderarà o que pot arribar a empoderar a l'usuari de manera molt, molt directa. No? Com totes les tecnologies, jo crec que aquí aplica molt aquella corba que ensenyava abans, la de Gartner, no? En el qual sembla que aquestes tecnologies estaran presents en tots els sectors i potser no estaran amb el mateix impacte o amb la mateixa profunditat, però probablement aquesta sigui una d'aquells habilitadors tecnològics que modificaran o canviaran diversos dels sectors. A mi ja no em sorprèn, i de fet conec alguna empresa startup que està presentant temes d'aigua i blockchain, no? I penso que el binomi blockchain en diversos sectors condueix a un àmbit de potencials innovacions molt, molt, molt potent. Jo penso que són les tecnologies sobre les quals està amatent a l'evolució que tindrà, sigui quin sigui el teu sector, perquè pot tindre l'impacte. No és una opinió, em puc equivocar, però crec que són diversos els experts que ens porten cap aquí. Perfecte. Una altra pregunta per Joan. Tenim temps per un parell o tres preguntes més. Joan, ens pregunta la Lucía si que per una empresa petita, quin esforç implica o requereix aconseguir una ecoetiqueta de tipus 3, incloent temps, personal i recursos? Sí, perfecte. Aquí depèn molt de l'organitzada que sigui l'empresa petita. A vegades et trobes moltes tipologies d'empreses diferents. Gent que tingui realment molt organitzada la seva informació, tant en, bueno, en general compres, consums, ventes, i que porti un registre de tota la seva activitat dia a dia, per una empresa petita no ha de ser molt de temps. En general, nosaltres, o sigui, el període mínim que comptem tant per empresa gran petita són 3 mesos. Si menys de 3 mesos és molt difícil. D'aquests 3 mesos es pot comptar que el que li aplica a l'empresa és el primer mes, que és el que es fa una recollida de dades conjunta i una anàlisi del seu sistema, i els altres 2 mesos ja són més el procés de redacció d'informes, treballar les dades i passar a l'auditoria, però que això a l'empresa ja no li suposa un esforç. Vale? Per tant, ha de comptar això, que més o menys és durant un mes dedicar, tampoc molt, però unes quantes hores a la setmana, uns quants dies a la setmana, realment a recopilar totes les dades que es necessita i a fer les reunions pertinents amb els tècnics. En general, el problema, o no, però és que les empreses petites no tenen capacitat de desenvolupar aquests anàlisis internament i llavors aquí sempre es necessita l'acompanyament d'una consultoria ambiental. Però més o menys això, compta uns 3 mesos tot el procés. Perfecte, gràcies Joan. En fem una per cadascun per acabar, si us sembla, i la resta les podrem contestar després per mail, si fa falta. Una pel Xavier. Si el context actual de crisi del Covid i tota la situació que estem vivint ara i possible crisi econòmica, no, possible no, crisi econòmica que viurem segurament en un futur, com aquesta situació creus que pot canviar o facilitar la necessària col·laboració público-privada en la recuperació econòmica després d'aquesta crisi? Per ser sincer, és a dir, diria que en una perspectiva optimista, crec que quan hi ha fortes necessitats, canvis sobtats d'entorn, s'acceleren i es trenquen algunes dinàmiques que dificulten a vegades la col·laboració pública o privada, molt relacionades amb la burocràcia i les limitacions pròpies que
part l'administració posa en aquest tipus d'entorn de cooperació. La realitat és que quan jo crec que quan, tan aviat com li és possible a l'administració recuperar la normalitat, tendeix a voler a el que considera que és com s'han de fer de vegades les coses que no faciliten. Estic d'acord amb el participant, no? Que deia, realment sempre es posa fàcil. Jo crec que ha d'haver un canvi d'actitud en part de l'administració cap a aquest tipus d'administració més emprenedora. Hi ha autors com Mazzucato que han escrit molt al respecte d'aquelles administracions que són capaces de fer push i de generar i d'ajudar a promoure l'ecosistema innovador. I de vegades en països on de vegades pensem que la part pública no és forta, hi ha moltíssims exemples d'IMSD d'innovació liderats des d'administracions públiques, per exemple, dels Estats Units, que no és un país a priori que ubiquem una administració pública especialment forta i en canvi està estudiadíssim per molts autors que grans innovacions que s'han donat han tingut un recolzament públic molt important. Crec que cal un canvi d'actitud i penso que un dels grans canvis que haurem de viure en els propers anys és una actualització de l'administració. Crec que en els darrers anys hem viscut un procés més aviat contrari, més aviat de voler regular en excés, de sovint una certa desconfiança entorn al sector privat. I crec que és una de les grans tendències sobre les quals hi ha molta gent de l'administració que creu en aquesta col·laboració pública-privada, que posa el millor de la seva voluntat, que intenta facilitar que els tràmits siguin el més senzills possibles, però de vegades la mecànica i la lògica fan que de la pròpia administració fan que això sigui molt difícil. Jo crec que és un dels grans reptes diria, en general, de tota la Unió Europea com a mínim. Penso que és un dels grans camps sobre els quals hauríem de treballar per impulsar la innovació. Com ajudem que aquesta administració tingui aquesta actitud més emprenedora i que en determinades parts de l'administració ho hem vist, no? És a dir, centres de recerca, universitats o organitzacions públiques petites s'han reinventat si han tingut un cert espai de llibertat per poder-ho. Tot és opinable i entenc algunes de les limitacions de que es posa a la col·laboració pública privada per abús, per situacions del passat que no han ajudat, però penso que és un dels elements que si com a societat volem seguir progressant i innovant, haurem de canviar sí o sí. I doncs fem una última pregunta pel Joan i em sap greu per la resta de preguntes, però no ens dona massa temps. Una altra pregunta que tenim del Daniel, que ens ha fet pel xat, és com es pot preparar el consumidor per entendre aquests indicadors que estaran inclosos en aquestes ecoetiquetes o la manera de comunicar els indicadors ambientals dels productes? Com hem de preparar els consumidors perquè siguin capaços d'entendre aquesta informació? Jo estic bastant convençut que ha de ser informació molt senzilla, molt directa, molt clara i molt transparent. Vale? Aquí hi ha dos conceptes. Vull dir, un és la informació senzilla, clara i directa. Moltes vegades pot ser més fàcil de manipular, però el que no podem pretendre és, en el món que vivim avui, que tothom entengui perfectament temes que són realment molt complexes i destinats a experts. Per tant, la comunicació senzilla i directa és clau. En aquest aspecte s'estan fent molts avanços, tant a nivell europeu de comunicació ambiental, s'està facilitant molt la comunicació amb temes de petjada ambiental de producte, un seminari per un altre dia, i sobretot, com heu vist, la relació amb els ODS sembla que és la manera més clau, més fàcil i que tothom està una mica més predisposat a entendre. Però per mi el criteri és aquest, informació ràpida, senzilla i directa. Quan parlem de client, quan parlem de cadena de valor, quan parlem d'altres tipus de stakeholders, pot canviar molt. Però això, per client, això. I el que he repetit abans, proactiu i pràcticament constant. No val fer una activitat, fer un tuit i fins aquí 3 mesos me n'oblido. Que això aniria lligat amb una altra pregunta que he vist per aquí, permeteu 2 segons molt ràpid, que deien això, que empreses petites que realment estan treballant molt aquests temes, tant de sostenibilitat ambiental com econòmica com social, però que a vegades és molt difícil arribar al públic i també limitacions administratives, hi ha moltes limitacions, però sí que actualment
Internet, sigui Twitter, sigui pàgina web, és un mecanisme molt potent i que això pot treballar tothom. Llavors, òbviament, fa falta esforç, però una bona dedicació en aquests àmbits jo crec que realment pot ser un bon partit d'aquí. Perfecte. Moltes gràcies a tots, bueno, a tots dos, en primer lloc, per les presentacions i per la participació en aquesta jornada. Espero que hagi sigut interessant per tots els participants. Em sap greu no haver pogut contestar més preguntes. Com us he dit, us he ficat al xat al principi de la sessió el correu del Beta, per si teniu alguna pregunta que voleu realment doncs, que sigui contestada o tinc algun dubte, ho podeu enviar allà i ho farem d'aquesta manera. També, com us he dit al principi, estem gravant la sessió. Si va tot bé, compartirem la sessió i també compartirem les presentacions que han fet el Joan i el Xavier. I res més, us animo a estar atents a les futures comunicacions que farem, tant des del Beta com des de diferents actors que estem treballant en aquesta iniciativa, referent a l'organització de les jornades que esperem poder fer al setembre. Les farem d'alguna manera, esperem que siguin presencials, però en qualsevol cas les organitzarem i les farem. Doncs res, moltes gràcies a tots i que acabi d'anar molt bé el dia. Adéu-siau, gràcies. Adéu.